De l'associació La Xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa. Hem vingut aquí avui per denunciar públicament l'emergència d'habitatge que es viu actualment en el conjunt de l'estat espanyol i a Terrassa en particular. Cada dia més famílies no arribin a final de mes o s'hagin quedat sense ingressos i resulti impossible poder pagar un lloguer a preu de mercat. Hagin perdut l'habitatge o bé el desnonament sigui imminent. Unes polítiques de vivenda que continuen enfocades a la compra d'habitatge en comptes d'incentivar el lloguer sostenible. Tenim milers de pisos buits que pertanyen a bancs i caixes. No hi ha res a fer perquè la indefensió legal és absoluta. Volem que la ciutat de Terrassa faci seva la declaració del Tribunal de Justícia de la Unió Europea a Estrasburg que declara il·legal la llei espanyola de desnonaments i comenci a crear jurisprudència, perquè les arriscades decisions d'aquestes persones a trobar-ne una solució pel seu compte els fa vulnerable davant de les lleis existents i perquè d'aquesta manera l'Ajuntament es desentén de la seva responsabilitat de trobar solucions. Davant la manca d'habitatge social, la ciutadania s'autoorganitza per fer efectiu els seus drets. L'accés a la vivenda constitueix un dret fonamental garantit per llei, però, siguem clars, no garantit a la pràctica. Però necessitem i volem la implicació, el compromís i la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa per abordar aquest tema de forma pública i en profunditat. L'història intervingui en mesures més efectives per tal de regularitzar l'enorme quantitat d'aquestes ocupacions familiars en termes de lloguers socials. No demanem altra cosa que ajustar les polítiques d'habitatge a les realitats actuals que demana i necessita la ciutadania. Finalment, demanem al consistori que negociï un nou model tarifari social amb les companyies elèctriques per a les persones sense recursos, a causa dels alarmants nivells de pobresa energètica que estem arribant. Per aturar els desnonaments de persones que no s'han buscat la ruïna, sinó que l'ha buscat per part d'aquesta economia depredadora. Aquest Ajuntament no té competències, però que té la responsabilitat que mai hem negat, que sempre hem assumit. A cobrar 600 euros, que amb aquesta quantitat de diners no es pot pagar el lloguer, l'aigua, la llum i donar de menjar als fills. És urgent mobilitzar aquest parc d'habitatge. La gent necessita casa i els pisos estan buits. I el que no està buit està ocupat. No dic que sigui legalment, és alegalment. Perquè quan una persona entra en un pis per necessitat i passa el temps, si el propietari no fa fora, és perquè està donant un consentiment tàcit. Aquesta situació ens està portant a violar greument el dret a l'habitatge de les famílies. És barraquisme habitacional. Les entitats financeres són propietàries de pisos com si tinguessin una acció, un paper que quan pugi ja la posarà al mercat. L'administració, almenys aquest Ajuntament, les obligarà. I no perquè vulguem, i no perquè tinguem mania a ningú, sinó una, perquè s'ha de posar ordre al territori, i dos, la llei ens obliga. La llei d'habitatge diu que les vivendes que estan buides més de 2 anys, les vivendes que no tenen condicions d'habitabilitat, l'administració l'ha d'obrir un procediment i l'ha de multar. No els portaran als tribunals. Tenen por de tenir una sentència en contra les entitats bancàries. Però també és veritat que estem treballant i hem obert la via de legalitzar a la gent que està ocupant pisos. De bona fe. Ja estem treballant en 20 demandes, les quals algunes són a peticions de la pròpia família que vol viure, ella vol pagar un lloguer, però un lloguer, no sé si social, un lloguer de mercat, que és el que la gent pot pagar. Que nosaltres estem començant, hem obert ja els expedients per regularitzar aquestes situacions, ja hem regularitzat 3, i és a petició de famílies i a vegades a la pròpia entitat financera.